l'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terry amb el cap, el control de To, treu la pilota malament, Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, el xut Iniesta, gol! Gol! Puto crack, gol de lo puto crack, no es lo puto Gutsluz, es lo puto crack, es lo puto crack, gol del Barça, gol d'Iniesta, gol del Barça, gol del Barça.